Jo començo a optar per deixar la brava, Jo despertar-me a les 9, jo em fa mal. Home, però Jo li he dit abans a l'Adam, despertar-se a les 9 un dia és il·legal. Un dia, ja no te dic un diumenge, Però ja te la dic un deixes, dia. que estem al segon programa. Imagina't. Joan. Però no ho digues, És broma, això m'ho dius és broma, és broma. després. No ho digues ara. M'ho dius amb confiança. Com que ho dic amb confiança? Bueno, doncs jo tinc substitut, aquí n'hi tinc dos. Ep, Vull dir, poc no hi ha te costa, problema. això? Home, és que... Vull dir, quina confiança i solidaritat hi ha que al segon programa me diguis que ho vols deixar. És que despertar-se a les 9 del matí. Ja no te dic un diumenge, ja te dic un dia normal. No, levantis molt aviat, ja començo a pensar. Ja començo a tindre una vida una mica estranyota. Com deia el Guardiola... Com diu el Guardiola? No me'n recordo exactament, però deia, si ens aixequem ben d'hora, Ben d'hora. pues podrem fer un programa. Exacte. Podrem fer la brava, com el que estem fent ara. Exacte. Avui no sol serem l'Ivan i jo, sinó que també connectarem amb la Laia, que la tenim per aquí, però avui no la tindrem a dalt com si fos Déu, sinó que la tindrem al costat perquè és una més de nosaltres. Exacte. A veure si la veiem. Vale. Me diuen que la veiem. Aquí la pantalleta no... Bueno, se mos ha quedat parat. Hola, Laia. Què ens sents? Sí, perfectament. Vale, perfecte. Com estàs? Bé, aquí, un diumenge més, el segon diumenge. Espero que siguin molts més d'ara endavant. Veus? Ella vol vindre més dies. Ella està des de casa, collons. Ella s'aixeca del llit i es fica a l'ordenador. Jo tinc que aixecar-me del llit. Suposo que la Laia s'ha canviat. Entenc que això no és el seu pijama, però jo me tinc que canviar el pijama. No, és que la Laia mos farà una confessió avui. Laia... Bueno, com molts streamers i periodistes que han connectat des de casa durant aquests dies, vaig vestida de dalt, de carrer, i de baix, doncs... Què? Portem pijameta. Vale, clar. no te direm que mos l'ensenyos, perquè això... No, confirma amb tu. Quan siguem més, Exacte. direm hasta que... Avui especial. Avui especial. La Laia vol ensenyar el pijama. Quan tinguem 200 espectadors, Sí, la Laia ens ensenyarà el seu pijama. Ei. Sí. Qui gustos colors? Clar, però és que això dona un toc de professionalitat. El què? Portar pijama? Sí. Pots dir. Jo crec que fer un podcast en pijama dona un toc de professionalitat. De confiança. Professionalitat? Deixa'm-ho dubtar. Però confiança? Teva. Sí. Un dia ho farem nosaltres, si venim els dos en pijama. Jo en tinc un de molt xulo. Jo també, molt calent. Sí, bastant calentet. Hòstia, doncs podríem fer així un especial. Podríeu fer ara per Carnestoltes. Coneix Carnestoltes? Ara hem perdut una mica la noció del temps. Sí, jo és que no se n'estic, més o menys. Estic encara similar al març de l'any passat. És... no sé, quan és 2 de febrer, 4 de febrer... No, és final de Cada, febrer, no? cada municipi ho celebra quan vol. Per Sí, exemple, més o a menys. Torrefarrera, a l'escola ho celebren aquesta setmana que ve. Vale. Pues quan se celebra aquí al Carràs, ens vestirem, què et sembla? Exacte, Farem així me un sembla especial de perfecte. Carnestoltes. Me sembla perfecte. Us podem vestir de planetes. De planetes. Planetes. Bueno, Clar, tindria lògica. Claro. És que m'ha costat un moment, Vull dir, A mi podem també. disfressar vaig a pensar-ho, a veure què ha de dit tapa l'Ivan. també, ens disfressem d'oliva, ens disfressem de brava, ens disfressem d'una Coca-Coleta, Vale, què vull dir, vale. per intentar treure el gusanillo de l'albar. I pensarem, podríem fer una enquesta a Instagram i que ho decideixen els que ens estan veient. També us aviso ara que anar vestit de brava és una mica difícil, vull dir... Amb la imaginació tot es pot. Sí, però... vull dir que no es flipon, Vull dir... De brava. De brava. Què et penses si comencem el programa? Comencem. Comencem. Jo pensava que feia rato que havíem començat, però comencem. Aquesta setmana hem canviat una mica l'estructura. Anem a innovar. És un prova-error. Prova error. Jo crec que serà més prova i no tant error. Jo em sembla que sí. Però bueno, i començarem aquest podcast, presentant el vídeo, el tema que parlarem avui. I ara el Javier ens el posarà des del control de realització.
Dilluns aquesta setmana es va filtrar el contracte del jugador del Barça, Leo Messi. En resum, en uns 4 anys havia cobrat, per si no ho sabeu, agafeu-vos a la cadira, sisplau, uns 555 milions d'euros aproximadament. Bé, però això en realitat aquí al programa de la Brava no ens interessa. Ens interessa saber el que cobrem o el que cobrarem nosaltres, els joves. És veritat que quan sortim de la pandèmia caurà damunt nostre una bona crisi? També ens agradaria saber si hi ha vida després de la carrera universitària i no ens referim al màster. Ens referim al nostre futur i estaria bé saber-ho per si cal que anem fent les maletes perquè potser hi ha altres països que ens ofereixen més bones oportunitats i el que més ens interessa saber és quan cobres tu. I que ens ho diguis. I si no ens ho vols dir, doncs que ens conformem a que ens escoltis aquest diumenge i també diguis la teva sobre què en penses del nostre futur que vindrà o, de fet, el que ja tenim aquí. Pues com podeu veure, el tema d'aquesta setmana és com ens afecta al futur el que estudiem els joves i què podem trobar de feina, no? Sí, bueno, la pregunta que ens fem aquesta setmana jo penso que és una mica obligada de fer ja. Vull dir, és un tema que hi pensem bastant, sobretot ara, nosaltres, els estudiants o universitaris, que ens passem tant temps tancats a casa, menjant-nos el cap, cal dir que el vídeo ens ho agafem una mica amb humor. Sí, perquè ens en volem enriure una mica, però és que, perquè tampoc no volem caure en pessimismes, però les coses, tant des de dins com des de fora, pinten lletges. I que, a veure, que tampoc no demanem tant, com la Rosalia, que diu aquí que li agradaria ser del milionària, que no ens aniria malament perquè ens canviaríem els pantalons i vull dir, ens pagaríem aquí un bon... No ens caldrien els primes, tu. No ens caldrien els primes i cobrar un cèntim per cada anunci. Però bueno, el que sí que ens agradaria és que a nosaltres, a la nostra generació de joves, o no tan joves, doncs que se'ns garanti... No tan joves... Que t'ensenyaràs a mi com que no tan joves, si teniu la mateixa edat. Bueno, perquè... Bueno, sí. I és que jo encara en tinc 20 i tu estàs amb un peu als 21. Bueno, que un mes encara, no foqueixem tampoc. Home, què és un mes? Pues 30 dies. És el que té un mes, que és 30 dies. Sí, però no te'n dones compte i ja estàs als 25. I quan te'n dones compte ja estàs als 30, vull dir. Calla, ens ho he dit. No sé això. No volíem caure en pessimismes, Vale, no caurem en pessimismes, perdó. Que no passa res per tindre 30 anys, que és una edat ben bona, collons. Bueno, ja m'ho diràs. Que jo als 15 dies, jo quan n'hi tinc 20, no sé com estaré. Mira com estic, com una rosa. Com una rosa. Com una rosa, com si en tingués a 12. L'altre dia em van demanar el DNI, tu. Jo estic cansat de que em demanen el DNI. Continua. És veritat, bueno, pues això està... M'ha sentit molt bé, no? Depèn. A mi també me l'han demanat el DNI a l'aeroport, pensant-se que tenia 12 anys. I això va ser fa un any i mig, vull dir, en tenia 18, en tenia 14. Bueno, però ara han passat 2 anys, jo crec que ja no te'l tornarà a demanar. Qui sap? O sigui, Laia, tot és possible. Però bueno, a lo que anàvem. I és que a nosaltres ens agradaria que se'ns garantís una mica un futur, com... I si no se'ns garanteix, almenys en parlem. En parlem de què se'ns pugui garantir, aquí està. Que se'ns pugui garantir, perquè els tres estem estudiant una carrera i la pregunta que ens fèiem aquesta setmana, vull dir, quan parlàvem d'aquest tema, dic, hosti, hi ha futur després de la carrera? Vull dir, podrem fer alguna cosa o haurem d'anar de cap a un màster? Mira, jo tinc el problema i l'avantatge que aquest tema no puc parlar gaire. Perquè jo estic fent enginyeria informàtica. Clar, parle i que t'has sortides de tot. Aquí està. Jo això no ho puc dir. No. El problema és, tinc molta sortida, però és el que comentava l'altre dia amb un amic. Té sortida tot el que vulguis, però cobrar un bon sou, en plan, poder ascendre ràpid, per exemple, un periodista, si és molt bo, cobra bons quartos, cobra bé, per exemple. Però un informàtic, si és molt bo, com no siguis el top del top, tindràs un sou 1.000 eurista una mica més. Vull dir, què vols dir? Que series, com t'ho diria, l'obrer, no? El que sempre, el que estàs a baix... Clar, el meu problema és que el meu objectiu de vida no és aquest. És que tothom tenim un objectiu de vida, teòricament. Quin és el teu objectiu de vida, Ivan? Mira, jo estic fent una carrera, estic fent una enginyeria, perquè el meu objectiu de la vida és ser professor. Així és la meva vida. Que bonic!
O sigui, jo no tinc el típic objectiu de vull ser astronauta. Jo és que vull ser mestre. Vols ser mestre? Jo vull ser mestre. De què? D'institut, d'universitat? Perquè no tindràs la mateixa vida, ja t'ho dic ara. Aquí està, que el meu programa, a més programa, soc de RUC, vull ser mestre d'institut. Vale. Tothom me dius que t'estàs ficant on no t'hauries de ficar, Sí, no saps on t'estàs posant, crec jo, eh? Aquí està. Però no, jo vull ser mestre d'institut. I tu, Laia, tu, Laia, creus que hi ha futur després de la carrera? Vull dir, te veus que no... Sí. Si en futur després de la carrera et refereixes a que acabarem la carrera, ja podrem treballar del que ens agrada i superbé i podrem independitzar-nos, no. Òbviament no n'hi ha de futur. Però sí que et pots fer els teus plans, miniplans de futur, anar avançant a poc, anar treballant de lo que pots, de lo que trobes. I, bueno, tinc com dues visions. La primera és totalment pessimista, que és que ens menjarem una cosa molt lletja quan acabem la carrera. Una cosa molt lletja. I l'altre és el meu punt de vista Happy Flowers. Happy Flowers. És que l'hem de tindre, aquest punt de vista Happy Flowers. Hem de tindre els dos, em sembla. Hem de ser realistes, de dir, mos menjarem un... No direm la paraula perquè és un podcast sèrio, Ivan. Perdona. Podem tindre futur, saps? Si ens ho currem, se puede. Jo m'agrada molt tindre les dues visions. Vale. Si una cosa se curra, i mira que m'agrada poc el discurs de si lo piensas mucho, si crees mucho en ti, el motivador, el lo puedes conseguir. TED Talk. Una merda, aquest discurs. Ala, ja l'has dit. Ja l'has dit. No m'agrada aquest discurs. Bueno, desconnectem. Fins aquí la brada. No m'agrada gens aquest discurs. Me sembla voler buscar coses on no hi són. No tota la vida és creure-hi. També has de tindre sort, també t'has de currar, saps el que vull dir? Buah, doncs jo soc defensora que has d'anar motivada per la vida a saco. Però una cosa és voler anar motivada... T'has d'aixecar i te dir... endavant! Potser soc més realista, potser tinc el cap més quadrat. Podria ser. És que mireu, un estudia enginyeria informàtica i l'altre estudia periodisme. No tenen la mateixa manera de pensar. Jo crec que nosaltres l'hem de tindre aquesta visió de motivats, perquè si no, no anirem enlloc. Sí, jo crec que quan acabes la carrera, i quan estàs fent la carrera, sí? el que més importa és creure en tu mateix i tenir molt morro. A part de ser bo, has de tenir molt morro, perquè si no... Te l'agafo, aquesta. Te l'agafo, m'ha encantat. M'ha encantat. M'ha encantat. Molta cara. Molta cara, sí. Clar, això. Mejor pedir perdón que permiso. Esta és la meva frase de vida. Avui estic molt espanyol, Avui estic espanyol. Sí, vull dir, no sé què m'has passat. Sí. És el xandall, Ivan. És el xandall, és que és el xandall. Xandall de cani que me fa pujar 10 en espanyol. Ja el canviarem, ja, quan tinguem subscriptors. No passa res. Pues sí, la cosa és que pinte mal i a part, ja no per la situació, sinó perquè quan tu te'n vas... Vull dir, per la situació que ens trobem de pandèmia, bueno, i això ja és una altra cosa que... Això és un afegit. Potser hauríem de fer un podcast sol per això. Sinó que és... O dos o tres. També quan tu vas a buscar feina, te diuen, ei, i tu tens experiència? I tu te quedes, bueno, se suposa que l'experiència... L'has de donar tu. És tu, i m'espavilaré, i si de cas pues, treballaré amb el sou que tu em diguis, però l'experiència me l'hauries de donar tu, perquè si no és un peix que es mossega la cua... Però constantment, però a tot arreu, i amb totes les feines, a mi també, on tu tens experiència... No, home, no en tinc. Home, dóna-me-la, no? Que tinc 18 anyets, que no en tingui l'experiència, que no he treballat en ma vida, que no veus que tinc una cara nen que no me la crec. He de treballar. A les piscines del poble he de treballar. Però també t'he de dir que si t'espaviles i amb una mica de sort, vull dir, s'han de complir les dues variables, bueno, te surten ofertes, però igualment a l'entrevista te pregunten, escolta, i tu tens experiència? Mira, a la meva primera entrevista de feina que vaig fer a la meva vida, fa 2 anys, fa molts anys, vull dir. 2 anys. Havia entès fa molts anys. Que era per fer... Com los padrins. Padrins. Ai, me n'en recordo, fa molts anys. Quan tenia 6 anys, me van dir, que tens experiència? I jo, probablement, com vaig poder, vaig dir,
No, però tinc moltes ganes de fer coses. És d'aquí. Tinc ganes de tenir experiència. M'encanta. I te van agafar. Sí, però ja tempo això, ja estic fora d'ell i ja no me volen. Ja em van Però tardar bueno, això. te van agafar, que és lo important. Vaig ser el becari. Bueno, No feia cafès, però vaig ser el becari. però mira, ja tens experiència. Claro, bueno, què collons. De tots nosaltres, algú ha fet cafès? Algun cop ha portat cafès gratis? Jo crec que tothom ha fet cafès. Tothom ha fet cafès. Jo crec que primer es comença portant cafès Ah. i treballant de gratis. Així és com s'aconsegueix l'experiència i després ja, quan et preguntin si tens experiència per pagar-te, llavors ja podràs dir que sí. Mira, després parlem això de treballar gratis, que a mi em posa molt negre. Però això no està al guió, Perdó, Bueno, no passa res. mira, treballar de gratis és la cosa més immunda i més rastrera que he trobat en ma vida. I no... Mantenim les formes, Ivan, que desconnectem. Sí, sí, en català, no ho he dit en castellà. Em sembla molt lleig. Treballar la gent de gratis, que sigui un sou simbòlic. Siguin 50 euros, siguin 40. Que amb la situació que estem avui en dia, el sou de treballar gratis és això, és l'experiència que et demanaran en un futur. És aquest el teu sou. Jo és que no menjo d'experiència, veuràs. Jo no em puc fumar un entrecot i dir, no, és que tinc experiència. Ara no, Això m'ho ara paga no menjaràs l'experiència. d'experiència, però quan t'hagis graduat, llavors ja podràs utilitzar aquesta experiència com a arma per passar davant dels altres que no en tinguin. La Laia té molta raó. No, si raó en ten. sí. Si raó no li falta. Per un això primer no treu de moment que a em la posi vida molt nerviós a mi. li hem de donar la raó. Bueno, continuem. Què és el que et deia? Que treballar gratis a mi em posa molt nerviós. Però bueno, és que s'ha de començar per alguna cosa. Ja. Ja, i això sí que és veritat. Però, ves, és el que t'he dit, que hi ha estudis on trobes feina més fàcil i hi ha estudis que has de currar més. Ens ho dius o ens ho Jo contes? és que us ho dic. Ens ho comentes. Ens ho comentes? Jo és el que dic, jo tinc molta facilitat perquè tothom té un ordenador a casa. Però vosaltres ho teniu més complicat i això és cert. És que és això. És cert, això. I més en la situació que estem ara de... Bueno, és que jo crec que és difícil per tothom, amb aquesta situació de postpandèmia. Bueno, nosaltres ja estem a la postpandèmia, vull dir, a la pandèmia ja mos l'hem saltat. Vull dir, ja ara mateix ja s'ha acabat tot. Sí, va bastant ràpida, perquè són positius. Si veus això al 2040, doncs sí que estarem en postpandèmia. Ara també, Clar. ara ja estem en postpandèmia perquè dilluns, demà ja podrem anar a Lleida, ja la setmana següent ja podrem celebrar la festa major, vull dir, ja s'obrirà tot, i sí, jo crec que sí. I al maig la plec. I al maig la plec. Exacte. Clar que sí, que l'altre dia parlàvem de fer uns caragols i de fer la plec, al maig se farà la plec. Sí, compta, ja pots comptar. Expectatives molt altes, Jo només me conformo amb que tornem a classe, presencial. La veritat és que Això de que només hi vagin els de primer no ho porto gaire bé. Aquí. Jo torno a classe el dilluns. Bueno, dilluns el... Clar, perquè ell fa Dijous. primer. Ahir la meitat. Sí, És Sí, veritat. clar, jo fui primer. Quina sort que tens. Ja no és... Algú me tenien que donar. O me tenien que donar, no fotéssim que estic cansat ja de classes online, que m'he apuntat a la universitat per anar a la classe i dir, mira que xula la classe. Sí, per anar a esmorzar. Per anar a esmorzar, a la I cafeteria. clar, és que... I un bocatito de pernil entre classe i classe. Ja està. És que és així. això és un altre tema que podríem explotar per un altre programa, Sí, que un dona altre- per molt això de les sí. classes presencials, virtuals. I Vale. també dedicarem una part a parlar de tots els bars que hi ha al costat de la universitat, vull dir, de què viuen ara. Ara viuen de mastegar aire, probablement, perquè poc més poden fer. Un altre tema, vull dir, no sé si la setmana que ve, però parlarem la pròxima. Doncs estàvem comentant això de que pinta molt mal tot. Vull dir, ara nosaltres no us direm que està tot bé. I també per la situació aquesta de crisi i de pandèmia, doncs ens han baixat les expectatives. Vull dir, tu, Laia, què en penses d'això? De que la Covid ha frenat una mica les nostres expectatives de futur que tenim els joves? I no, perquè gràcies a la Covid i la pandèmia jo ja tenia ganes de marxar abans de que passés tot això. Doncs ara encara en tinc més expectatives i tinc més ganes de marxar clar. Expectatives de marxar fora. Ja fora. Estàs dient Sí, de marxar a un altre país a buscar-te la vida. I tant, sí, completament. A l'Ivan no li agrada perquè Ja. vol ser professor i Jo vull això ser de l'anglès no l'acabem de portar, Professor jo tampoc. espanyol.
Què? Del Estado español, yo que soy profesor en el Estado español. Yo quiero ir a País Vasco. A enseñar. Me gusta mucho. Sí, el pues País tindràs... Però això ja és emigrar, d'alguna forma. Sí, perquè quanta gent marxa fora Migració de... interna o alguna cosa així es deia, no? Em sembla? Eh? No sé dir que emigrar és al teu propi país. Interna o alguna cosa així. Emigrar... Interior. Interior. Migració interior. Això. Sí. Vale. Perquè, vull dir, sabem quanta gent marxa a fora del nostre país? Laia? Ho tenies? Vull dir, això ho havíem parlat que ho buscaríem. Sí, no sabem els números exactes perquè, a més, tampoc serien 100% reals. Amb la pandèmia no podem fer un càlcul del que seria real dels últims anys o mesos, perquè ara, tot i que ens agradaria viatjar o marxar, no podem, perquè, òbviament, no podem ni anar a Lleida com per anar a un altre país a buscar-nos la vida, que també estan igual de malament que nosaltres. Però sí que sabem que la majoria dels joves creiem que serà bastant probable que haguem d'emigrar per tal de trobar una vida millor, millorar la nostra qualitat de vida i, sobretot, de treballar del que ens agrada amb un salari digne. Sí, però si tothom emigre... Ens quedem sense gent aquí, ja. Vull dir, ens quedarem sense gent. Se quedarà l'Ivan fent classes i no tindrà ni alumnes. Vull dir que... Sí, no? Però, bueno, les coses estan així. Som pessimistes. D'entrada, els joves, tu has dit que no havíem de caure en pessimisme, repeteixo, però... No hi hem de caure, ens hem d'aixecar cada dia dient... Amb un somriure. Amb un somriure i dient, avui serà el nostre dia. Jo cada dia que em tinc d'aixecar, i és que no m'hi canvio ni de roba, m'he d'aixecar, anar a la cadira que la tinc al costat i a l'ordenador, jo no me donaré temps d'esbossar un somriure. No em tinc ganes d'esbossar un somriure a les 8 del matí que tinc que anar a fer classe, ficant-me davant d'un ordenador. Sento. Faig el que puc. Pessimistes. Tampoc crec que tingui ganes d'esbossar cap somriure, perquè, si no m'equivoco i les meves fonts són certes, s'aixeca cada dia a les 6:30 del matí. Qui? Fent classe, tenint horari de tarda. Uf. Això vol dir que acaba classe algun dia a les 8. Quin mal de cap, quin mal de cap. Això són Explica'ns això, Judit. Laia, que això són intimitats rareses. Intimitats, diu. Això són rareses, això són... No sé què és això, Judit. Ja m'he posat nerviós i tot. Què és això de Te sents exposed, Judit, perquè hauries de sentir-te exposed. Una mica. I ho sento. No, perquè, a veure, això de les 6:30 ho anem combinant. Va de 6:30 a 7... Les 5 del matí... No, a les 5 ja no. El que passa és que, clar, vull dir, per anar motivada a la vida has de tindre una bona rutina. I bueno... És veritat. Pues ara ho entenc tot. Perquè si ets un motivat i t'aixeques a les 12 del migdia o a les 11 quasi, que a les 11 ja són el migdia, pues, què esperaràs tu del teu dia o de la teva vida? Pues no res, no esperaràs res. Jo l'any passat feia classe de tarda. M'aixecava a les 12 del migdia. M'aixecava, esmorzar i mitja hora després dinar. Imagina't la perspectiva que tinc de tu ara mateix. O la que tens tu de mi, també. Mira, aquí tenim un usuari que és la camisa de flors, que te tenim fitxada, ja sabem qui ets. Veus? És de les meves. Matinera. És Team Judit, és matinera. També ets de les 6:30 o de les 7? Ens movem per en què és. Això, 6:30, 7, és com no. Si tu vols, a les 9 ho trobo bé. Però a les 6:30... A les 9 ja és mig matí. Mira, jo a les 9 ja estic apurant de dir, ¿me desperto o no me desperto? Obres els ulls i dius, bueno, me poso aquests pantalons de xandall o no me'ls poso? Canvio, me'n poso uns altres... Mira, lo bo és que aixecant-me tard, apurant les hores, he desenvolupat una cosa que és fer les coses de matí ràpid. Si m'he dutxat, en 10 minuts estic dutxat. Si he d'esmorzar, en 2 minuts estic esmorzat. És així. Ets un pim-pam, no? Sí, jo, per exemple, avui m'he aixecat a les 9. Jo a les 7:45. Clar. He dutxat, he esmorzat i he marxat. Hosti, però és un fletxa, És costum. És costums. El que diuen 21 dies, si ho fas 21 dies ja se't queda per vida. Pues és això el que estic intentant, aixecar-me cada dia a les 6:30 per fer aquests 21 dies. Però no te sobren hores al dia? És que a mi me'n sobrarien, trobo. No, la Judit és una dona molt ocupada, ja ho veus. Però és veritat, No, perquè dius massa, Judit, has de dormir més. T'aixeques a les 6:30 i dius, bueno, què faig?
I després pues, fas això bueno, fas la rutina per casa, una mica d'esport. Abans explicava que pots córrer 5 quilòmetres al teu garatge. És una cosa possible i està patentada per jo mateixa. I bueno, i després fas aquestes tonteries, però alguna cosa s'ha de fer, perquè si no te menges el cap i comences a pensar amb el tema que portem avui al programa, que és tindrem futures joves, ens aniran bé les coses, i tot això està muntat una mica perquè no em vinguin mal de cap i no caiguem pessimistes com a tu. Pessimista, cap quadrat, potser, més que pessimista. Quadrat sí. Pues això, i de fet és una cosa que no sols ens passa aquí al país, vull dir, això passa a altres països que hi ha fuga, no, de matí no. Fuga de cervells. Hi ha fuga de cervells també a altres països, gent que marxa i se'n va a altres territoris a buscar-se la vida. Doncs sí. Sí, suposo. No sé si passa a tant nivell com aquí, perquè, mira, els joves espanyols i catalans també preferim països com ara França, que està a propet, Regne Unit, que està també relativament a propet, i els Estats Units també és un altre destí principal. Jo mateixa me declaro... Sí? Me presento voluntària. Per a marxar als Estats Units? Ostres! Sí. És que, a veure, Estats Units... Estic en un llac molt gran, per arribar als Estats Units. El Javier també hi vol anar als Estats Units. També? Farem un avió tots. Ho he sabut molt anglès, trobo jo. Un domini. No, vas a viure als Estats Units i en una setmana ja saps tot l'anglès que has sabut de l'ESO. Perquè jo estan 3 dies a Londres, vaig aprendre més que 4 anys d'ESO. És veritat, És veritat, això? Estàs un dia rondant pel metro de Londres. Take away. Take away. Excuse me. El excuse me se me va quedar. Please. I a mi, si vas coneixent gent que és d'allí, no sé, per exemple, al metro, no sé si estàvem tu, al metro estàvem parlant amb uns xavals que... No, jo me vaig perdre, vull dir, aclaro, me vaig perdre, ja està, deixem-ho aquí. Jo vaig perdre la targeta. Bueno, també, deixem-ho aquí. Això és que ho perdo tot. Deixem-ho aquí, sisplau. Bueno, vam tornar, vull dir, estem aquí, estem al Carràs, vam tornar a Lleida, que és... No estem al Carràs, no s'ha demostrat. Bueno, doncs no ho direm tampoc, deixem-ho aquí. Estem a Londres. Pues és això, vull dir, Estats Units pot ser una bona sortida. És entrar allà als grans estats i si no pilles feina en un estat, doncs te'n pas a l'altre. Puc fer una pregunta que és molt curta, però és canvi de tema. Ja tornem a canviar de tema. Laia, tu què saps d'Estats Units? Un moment. És que ho vaig veure l'altre dia i m'ha semblat molt curiós. I així també... No passa res, que està fet per això. Hi ha pobles, segons el Google Maps, hi ha pobles als Estats Units que les carreteres... O sigui, les carreteres... Perdó, ens diuen que la seguretat social és... Clar, no hi ha seguretat social als Estats Units, és molt car. És veritat. És veritat això? Una putada? Sí. Jo la Gemma, que te veig. Que si te trenques una cama, t'has de pagar tu mateix. I són quartos una cama, Home? Per trucar a l'ambulància i que t'atenguin d'urgència et poden clavar més o menys $2.000. I en euros? En euros? Una mica menys, però no sé exactament, però sí una mica menys. 1.600, crec jo, por ahí. M'estàs dient que te cobren 1.000 i pico, quasi 2.000 euros perquè et vingui una ambulància als Estats Units? Sí. I t'atenguin d'urgència, depenent del que tinguis, sí. La mare, què em va fer? Per això les pel·lícules a vegades diuen llama una ambulància i dicen no. No. Paga-lo tu? Ja voy yo andando, ya váyame el Pau Coix de casa. Pues, i la pregunta aquesta que me volies treure del tema? Que a Estats Units, a Amèrica del Nord, crec jo, no sé si allò ja és Estats Units, no ho sé, hi ha llocs on els pobles, en comptes de tenir noms de carrer, en plan Ramon Llull, carrer no sé què... És molt català, això, carrer Major, coses així. Tenen Pompeu Fabra... Street Main, Street One, Street One Sud, Street One West... Que és veritat, això? Sí, no tenen nom de carrer, tenen números i coses així. Tenen números? I avingudes, les avingudes sí que... Algunes tenen nom. Perquè són més bàsics i mentre nosaltres estem pensant els noms dels carrers, mira bonic que és anar. Ells estan creant llocs de treball i empreses. Calle Ramón y Cajal. És molt bonic. Calle Ramón y Cajal. No calle 1 Sudeste.
Ah, que tu estàs en contra d'això. Jo estic en contra dels números. No, estic en contra dels números, estic en contra dels números dels carrers. I sóc de números, Molt de números, a més. Ivan, no criticos massa més carrers, perquè si Sí, anem molts mai de algun carrer. dia no mos agafaran. Vull dir, si han vist el podcast de la Brava algun Biden, dia... m'agrada molt el teu país. M'agrada molt. Ah, ara els Compensar. estàs tirant la pilota, Claro. no? Aquí qui li hauria de fer la pilota és la Laia, que des de primer de carrera, vull dir, és companya meva de la carrera, i mira, tenim una proposta que és carrer Biden, al Carràs. Que vaig anar al Carràs. Jo si puc convèncer les autoritats d'aquí al poble perquè vingui a aquest carrer, Clar, ja el tenim. és que... Continua. Pues estava explicant que la Laia és companya meva de carrera i des del minut 1, bueno, o des del 2, ara no ho tinc del tot clar, tenia claríssim que volia marxar als Estats Units. I dic, home, què té als Estats Units que no tingui Lleida? No considero els Estats Units com un país superior, perquè no ho és en molts sentits. Això de la seguretat social que comentàvem és una aliada i no m'hi voldria veure pas amb problemes allí, sí, exacte. I a mi el que m'agradaria, us estic explicant aquí el meu somni professional, que és una mica personal, però bueno, jo us ho comparteixo. M'agradaria molt ser corresponsal allí perquè ho trobo un país amb una política superinteressant, bàsicament política. D'economia i així no en sé tant. Clar, perquè passen moltes coses. Sí, la política i la societat ho trobo superinteressant, la cultura també, i per això m'agradaria ser corresponsal. Vale. No viure allí i instal·lar-me per sempre i... Per començar, perquè no m'agafarien en cap mitjà de comunicació d'allí, perquè són una mica seus. Racistes. Xenòfobs. Per dir-ho d'alguna manera. Te recordo que són americans. És muy... Amèrica! America, great again. Això és un programa, ja. Amèrica de... American Dream. Ara mos el banejaran tot, bueno, no sé com se diu, mos diran, bueno, desconnecteu, vindrà ara mateix un assessor del Biden. Ah, vale, jo estava pensant en policia. Aquí al centre cultural que tenim al poble. Dispensi. Van aixecar el Xavier i mos diran... Excuse me. Fuck off. Judit. Perdó, ara m'he passat jo. Sí, aquí, Judit, jo no ho sé, jo no estic en aquest programa perquè estiguin insults. Vale. Però és que has començat tu. No sé de què em parles. És broma, és broma. Si voleu parlem de com està als Estats Units amb això de la... Si també els hi passa el mateix de la fuga de cervells. Sí, és que era una cosa que havíem de parlar, però com que a l'Ivan li agrada sortir del guió tot el rato, pues que ja està bé, que està més que superbé. Doncs explica'ns, també passa als Estats Units que la gent marxa dels les seves ciutats, dels seus pobles, per buscar-se la vida, perquè veuen que ja no tenen futur? La emigració o la migració exterior cap a altres països, sinó que és més aviat cap a dins del mateix estat d'un estudiant o a fora. Per exemple, el destí principal dels joves americans són les grans metròpolis i ja no tant Nova York o Los Angeles o Chicago, que serien les que segurament pensaríem nosaltres en un primer moment, però altres ciutats importants que estan creixent gràcies a això, que és com Houston. Houston, tenemos un problema. Exacte. Ho sento, és que m'ho ha obligat el nom. El guió hi posa, No, i el guió també hi posava, vull dir... Houston. Sí, ho diu. Doncs això, Houston, Dallas a Texas i després també Seattle, per exemple, a Washington. Clar, llavors, són les ciutats aquestes que estan en creixement i que ofereixen més. I suposo que són les ciutats també on hi ha les grans tecnològiques, no? Clar, per exemple, Houston... Allí que hi ha Houston. Està Silicon Valley a Houston? No sé, no tinc ni idea de geografia americana. Hi ha la NASA? Hi ha la NASA a Houston? No? Ah, jo pensava que Houston... Sí, l'Adam mos diu que sí. Sí. Vale. Pensava que era una persona. Bueno, mos ho diu com a molt segur, Mos diu, sí. No, però Houston, que ha de dir? No, Houston... Sí, de l'Apolo 13. Està cridant a la base central. No està cridant a la persona. Com? He viscut enganyat tota la meva vida. Però Houston és nom de persona, No. James Houston Álvarez, que té família... No, a part de que la camisa de flors ens diu que hauríem d'anar a Califòrnia, que jo dic també, perquè allà, bueno,
podríem anar a fer surf, anar a prendre el sol, no? A Califòrnia hi ha platja, no? Bueno. Jo el surf el tinc complicat, que jo se'm dona Sí, molt bé. Judit, sí. Espera't, que tinc una altra dada. I ara mos la confirmaràs tu, Laia. És veritat que la NASA està a Miami? Collons. Crec que allí tenen alguna base. És que no sé si està només en un punt concret. A Miami segur que hi ha alguna cosa. No t'ho Platja. sabria dir, tampoc. Miami hi ha platja. Miami platja de... No, Sí, no, Miami playa. platja no, Miami No, d'Estats Units. No, Ens estem anant molt del tema, és molt gran, això no trobo jo. Que hi ha 2 Miamis? És que, Laia, una cosa. Perquè tu estàs des de casa teva i des de Torrefarrera. Però jo tinc aquí a l'Ivan, que ja té una experiència en això dels podcasts Que d'Anna de Olla. Aquí està. Clar, us posem una mica en context. Vam dir a començaments de setmana, ei, fem un guionet, no sé què, estructurem una mica, que ja veig que això no funciona. L'Ivan, vale, sí, perfecte, el miro, no sé què, jo també posaré la meva part. Superbé. Dic, bueno, doncs això és que anirà molt bé. Arribem aquí, me comença parlant dels pantalons. Vull dir, com vols que ho gestiona, Que és això? molt complicat, això de seguir un fil. El Javier diu que farem un viatge de la Brava. Exacte. Països catalans a la... Bueno, sí, anirem a la Califòrnia, a Europa i anirem a totes que estem llegint el xat i ja el que ens faltava Jo ja. sempre, si tornem de Califòrnia i Tornem. passem al verdader i fals, que és una mica més espanyol. Vinga. Perfecte, me sembla superbé. I a més Vale. ho has enganxat superbé. Professional. Ei, recordem que vosaltres també podeu participar. Des del xat. Ara l'Ivan dirà unes propostes des del xat, perquè encara, com que no som Prime, doncs no podem fer aquelles pools, aquelles enquestes superguais, i l'Ivan ens farà una proposta i si voleu participar poseu verdader o fals. I la Laia i jo també intentarem jugar-hi. Intentarem, ja us ho dic ara. Mira, jo m'agraden molt els números. M'encanten. Ah, Laia, O sigui, ja l'hem liat. que... Déu. Vai, ja està. Laia. El verdader aquesta setmana porta molts números. He intentat buscar algo relacionat amb el tema i tal, porten molts números. Vale, perfecte. M'ha caigut tot, ja. Començarem amb una senzilleta. Sí? La tassa de desocupació juvenil, és a dir, màxim 25 anys, M'agrada. al 2020, al desembre del 2020, va acabar amb un 40,7% de desocupació juvenil. 40,7%. No arriba a la meitat. Ocupats, eh? De desocupació. No vols que tu diguis 40,7%? Desocupats, 40% a l'any 2020. Verdader o fals? Jo dic que verdader, un 40% i que no sigo més. Verdader. Exacte. Aquí ens diuen fals. A veure si guanyarà la camisa de flors. Te dic que és verdader. I fins i tot te dic que me sembla que és molt poc. Molt A mi també. Potser que era molt més. Home, però estàs parlant de desocupació juvenil. Sí, juvenil, evidentment. Home, se'l faltaria que de desocupació juvenil ja fos jo què sé, un 70%. Ara imagina't la resta de desocupació. També una altra dada que és molt curiosa. És, quan aquí a Espanya, els últims 20 anys, quan hi ha hagut menor desocupació, Sí? ha sigut el 2007 amb un 17,2% de desocupació. Juvenil, Clar, en plena evidentment. bombolla, 2008 va petar tot, Aquí va, i allà és quan van pujar el 40%. D'allí hem començat a pujar, que no podem més. Aquí n'hi ha un altre que també està amb nosaltres, que ha estat verdader. El Verdader? món 2050, felicitats. Pues sí, verdader. I més te diré, això jo em sembla que és perquè va haver una promesa als joves. Deixeu el que esteu estudiant i aneu a treballar a l'obra. Que es guanyen moltes peles. Clar, que va ser no hi entrarem, però va ser tota aquella bombolla del totxo, no, es deia? Sí. I quan va petar, doncs, la gent que estava a l'obra, a estudiar. No, quan va petar la gent que estava a l'obra ja era gran. Ja no podia estudiar, era gran. Estudiar, Ja o han cicles, o espavilar-se, buscar-se la vida, i potser ara també formem part d'aquest 40%. No ho sé. La pròxima, seguimos para bingo. La jove més rica del món Ai, és la Rosalía. la Kylie Jenner, vale? amb 128 milions de ganàncies amb 23 anys. 23 anys? Quants milions m'has dit? Que jo quan parlés de... 128 milions.
Un número que a mi m'agrada molt, 128, exponent de 2. Jo crec que Kylie Jenner, last time I checked, era bilionària. Però... Jo diré que verdadera, va, perquè si l'ha dit, jo no veig a l'Ivan massa fan de la Kylie Jenner, per tant... Pues que no. Pues és verdadera. Bilionària, vols Jo dir? dic que verdader. És? És verdadera, és És verdadera. verdader. Fins i tot, Tenim una ratxa. el que et dic, ara dubto. Ara Hauríem no de sé fer si són un trofeu. Què et sembla? 128 milions o 1.280.000. Bueno, més o menys. Ah. Són... Jo crec que és la... Sí, sí m'ha apuntat. Però que no tenim dades. Però què és No m'he això? equivocat. És que tinc excusa. Però quin podcast és aquest Tinc que no excusa, portem tinc excusa. preparat ni les dades que hem de dir? Quan ho vaig buscar, vaig trobar la seva riquesa en pesos. Clar, i a tu i aquí ja vas En començar pesos, a desvariar. jo vaig veure, no sé quants, però un munt, una quantitat de pesos indecent. Ho vaig ficar al canvi de moneda i jo em sembla que la vaig dir allí. I te vas perdre. Devia ficar un zero de menys. Vas perdre alguns milions per Jo allí vaig pel ficar menys canvi zeros. de moneda. És que el compteig de milions aquí i allí és diferent. Aquí el que serien 1.000 milions, allí són... I allí és 1 bilió. Sí, uns Clar, quartos. perquè són americans i manegen quantitats Clar. grans. Següent. Ara, com se diu això? Barrer pa casa, com se diu en català? Granar cap a casa? Sí, Granar és molt de És molt Lleida, de eh? Lleida. Escombrar. cap a casa. Existeix aquesta expressió en català? Escombrar cap a casa. No, però si no existeix, Sí. mos la Comprar inventem cap a ara. casa teva, sí, no? Sí, jo entenc que sí. Jo crec que sí. Potser és una castellada, no sé. El 2011-2012, Sí? la tassa d'abandono a la carrera que estic fent jo, enginyeria informàtica, 100%. 50% el primer any. Fals, 50%. és fals. Hi ha molta més gent que abandoni l'enginyeria informàtica, segur. És veritat. I a més el primer any, no? El primer any, 50%. Però que et sembla poc. Me sembla poquíssim. Te sembla poc la Una meitat cosa, espera't. Vosaltres creieu que sol un 50% el primer any. d'informàtics que estudien enginyeria el primer primer any la any. deixen? Ah, clar, perquè els altres la van deixant... Aquí està. Aquí està. El primer any... És que aquí al xat diuen molta més segur, clar, però No. aquests venen després de... Vull dir, El primer any te Els queden altres anys. 4, te queden 4 assignatures, passes al segon, i ara deixes el segon perquè és que no arribo. No me dono el temps per fer tantes assignatures, ja no. És així. I ara, més te diré, que ara és menys. ara és menys. És menys, un Clar, perquè això és 4,9. perquè has entrat tu, Ivan. Ah, claro, sí. Has entrat tu a Vaig fer l'enginyeria estadístiques, informàtica de exacte. Lleida i han dit... I te diré un dato que no me l'he apuntat, però perquè no sé si és cert, però segons me van dir, des de la universitat, Sí? la gent que acaba la carrera d'enginyeria informàtica en 4 anys, pels 4 anys, és un 4,2%. Si fos 4 anys, te dic, no de que acabi la carrera, sinó que l'acaba en 4 anys. Que fa els 4 anys reglamentaris. O és part del verdadeu o fals, això? Has dit... No, no ho és, això és ja un dato. és És un una dada. verdader, sí o sí. Has dit que sol un 4... Teòricament. Perdó, un 4%... Un 4% de gent que comença la carrera... Acaba en 4 anys. Una altra cosa és que acaba en 5. vale. Bueno, Són 6. o 6, Però és un altre o percentatge, 7, ja. o 8. Clar, és això. Jo em sembla una brutalitat. Me sembla indecent fins i tot. Què és això? Estem bojos. Mos ho explicaràs, no? Quan... Bueno, ara l'Ivan està primer de carrera, I ja estic però... jugant. Aquí et corregeixen, ho he dit jo, eh? L'he corregit jo. Aquí et corregeixen. Dato no, Dade, que últimament Perdó. estàs molt Estic molt espanyol. castellanitzat i després no mos prendran en sèrio. Vale, Mirant, vale, aquests de perdó, Lleida, perdó. a més de parlar malament, que no parlem malament, parlen en castellà. Parlem diferent. Parlem diferent. I una cosa molt relacionada amb els estudis és com estudia. Com la gent estudia. Com la gent estudia? Com estudia la gent? Com la gent estudia? Existeix Sí? un directe a YouTube que es diu Lofi Hip Hop Music Radio Beats to Relax /estudi. Ui, aquest anglès. Està Spotify, eh? A Spotify també està. Aquesta playlist està super Però jo explotada t'estic per parlant- mi. Aquí està. Però aquí no s'acabe. Amb 1 milió de likes, 1 milió de likes. 1 milió de likes, Això dels números era veritat, eh? Que Hi ha se- molt número aquí. que s'emiteix des del 22 de febrer del 2020, segons vaig veure, i a més te diré, com va entrar a fer la recerca per buscar totes aquestes dades, hi havia 35.000 persones connectades escoltant Lofi Hip Hop Music to Relax and Study. Quantes? 35.000. Deuen de tindre un bon prime, eh? No, però això és de YouTube.
No, és YouTube. No, sí, Bueno, no sé, ja t'ho he dit. 50-50. Un bon prime. Què et sembla, verdad o fals? Que existeixi aquest directe amb aquests números tan pomposos. Jo és que sóc igual que l'usuari Chea, que me costa molt concentrar-me en música. Però jo crec que és verdader. És fals, però per un petit detall que t'he colat. Ala, ja me l'ha tornat a colar. Que és... Bueno, L'Ivan. l'has colat poc. Això, aquests matisos tan petits, No, és petit, és així no gran. podem fer un verdader o fals si no en tenim ni idea, eh? Perquè la És un Judit i jo matís. ho diem a voleo. De 3 Sí, milions. bé. És un matís de 3 milions. No té 1 milió de likes, té 4 milions de likes. Cosa que significa un mínim de 4 milions de persones diferents que han passat a veure aquell directe. Tu saps la barbaritat en números que és això? A mi em sembla apoteòsic. Que és que Que se jo crec meteixa. que a la Laia li passa a la Laia li passa lo mateix que quan sent a parlar tants números Us desconnecteu. desconnectem. Sí, sí. No, però... Però és que Déu-n'hi-do. És molt bèstia, a mi em És sembla. molt bèstia que hi hagi tanta gent que utilitzi aquesta manera per concentrar-se i estudiar. Tu com estudies, Ivan? Mira, jo... Depèn. Jo he tornat a agafar un mal vici. Aquí diuen que es nota molt que estàs a la carrera. És que No s'ha de menys. notar, evident. Jo he agafat un vici que tenia a segon de batxillerat. Ui. Quan a segon de batxillerat, al cicle, com que no és que no estudiés, sinó que s'estudia d'una forma diferent. I no tenies que fer tants coldes, per exemple. Cada tampoc ni faig, però sí que tinc que aprendre en fórmules i me les tinc que aprendre de memòria. I jo, per a recapacitar i entendre què estic fent, per exemple, la llengua catalana, el que feia per estudiar era caminar. Caminava i recitava. Caminava i recitava. Això és una intimitat. Em va bé, a mi això em va És- molt bé també. Ai, Camina i tant. recita. Pues ara em passen les fórmules. Camina i recita, camina i recita. Estàs dient ara aquí en directe a la Brava que quan és setmana d'exàmens Estic caminant per casa tot el dia. estàs caminant per casa Tot el dia. recitant les fórmules... Pi de Euler és igual a C. Sí. Podries recitar-nos ara una fórmula de la setmana passada? No, fa 2 setmanes, no?, que vam fer els exàmens, més o menys. Lo recito. Recita'ns una Demostres fórmula. que aquest mètode de caminar i recitar Ara m'he funciona. posat És nerviós. eficient. Jo què sé, phi d'Euler de n se defineix com aquell número primer que està composat pels números de phi de n. Phi de n, si n no és primer, se pot trobar com a exponent de primers. Vale, jo crec que ja m'he fet una idea, no, vull dir, no cal que... Mos han fet una idea. Jo hem desconnectat a Euler. A Euler. Jo la N, m'he perdut amb alguna N per aquí. Però, hosti, molt guai, eh? Molt guai. No, sí. Molt guai. I ta mare t'hi diu alguna cosa o què? No, està acostumada. Ah, ja està acostumada. Ja li vaig dir, mama, torno a fer com a batxillerat. Perquè els primers dies, quan ho feia batxillerat, sí que em preguntava, què fas? I pues estudio, mama, estudio. Ara ja està acostumada, vull dir, No fer com feia abans. Eh? Que li dic, mama, torno a fer com feia abans. Vale. Que abans tampoc sé, no és que no estudiés, estudiava poc. Estudiava just per arribar al 5è. Això no es diu. Això no es diu. No es diu. Esperem que ningú estigui mirant això, però... És lleig. És lleig. Diem que t'esforçaves, Però s'ha de però dir- no anava tot fluid. No, últim dia. S'ha de dir que ara és una persona responsable. Vale. La camisa... Pues aquesta tàctica m'agrada molt, eh? Què diu? La camisa de flors diu, jo em feia powerpoints amb memes. Està molt bé. Sí? Home, Molt m'agrada. bé. Igual te la M'agrada. copio, igual... Igual, a més de començar a caminar per casa, li van començar a fer powerpoints amb Però memes. és que caminar per casa em va molt bé, eh? Judit, aquests powers que fas per preparar la reunió, si li fiques memes, serà més Ja amena està. la reunió. Va, a la pròxima ja ho faré. I diré, avui vull fer reunió de la Brava per a veure de què parlarem el cap de setmana, perquè espero els memes de la Judit. Potser serà més eficient i l'Ivan no me canviarà tant de tema. No. Vale, pues te l'agafo. Farem un mix. Ja mirarem a veure com ho fem. Si és que puc, gent. Jo m'agrada molt això de canviar de tema, no s'ho has notat. M'agrada molt... Que si hi Ja, ha molta ja, cosa per és parlar, que- aquest és el problema. Jo no m'ho acabava de pensar, perquè, vull dir, portem 2 programes, aquest és el segon. Vam fer unes proves el primer dia i comencem a parlar de coses super random i dic, bueno, això és que quan tindrem un guió, perquè el tenim, i una escaleta, I és tot. la tenim Sí, com a bons important, professionals que Sí, som. i tant, i tant. Pues dic, bueno, doncs l'Ivan se centrarà una mica, no sé què, però bueno.
No, perquè està molt guai. Aquí el problema és que cadascun dels tres va amb una idea diferent. L'Ivan té un guió que ni sap on està ni el pensa seguir. La Judit almenys intenta conduir el programa i jo tinc aquí paraula per paraula tot el que he de dir, que al final no acabo dient res. I anar fent, és una mica una barreja. Bueno, pues no, però jo crec que aquí hem trobat la fórmula. Sí. Hem trobat la fórmula. La Santíssima Trinidad, jo em sembla que hem trobat. Sí, més o menys estarem per aquí. Vull dir, el format serà aquest. I tens alguna altra... Mira, de curiositat no en tinc més, però si et sembla, per tancar el programa, Sí, per tancar el com programa? vam fer la setmana passada, que vam recomanar uns nois molt estupendos, Guai. Quin recomanes? us vinc a recomanar també seguint el film musical de la setmana passada, continuem amb la música, i continuem amb música de Lleida. Llum Rajola, així es diu a Instagram, treu el seu primer disc, Cor trencat en 2 setmanes, així que el podeu buscar tant a redes socials com a Instagram com a Twitter. Jo m'agrada molt poder promocionar cultura de Lleida. M'agrada molt. Ens pots explicar una mica quina música fa? És un estil més... No és callejero, no és calle, però és algo trap, és algo més... No és MDLR. Que no ho escoltaves en una discoteca. És més rap, sí. No és el típic de música. Ho sentiríem a la Boat? Bueno, la Boat és una discoteca, pels que ens estan escoltant i no sí que són de podem Lleida. sentir a la Boat. Sí. És una discoteca així més alternativa. Sí, La podríem escoltar a la Boat per fer-nos una idea. A la Boat, però a Nuit, per exemple, crec que no. No sé si és obert encara a Nuit, però... No hi ha res obert. Per desgràcia. Vale, doncs recomanem el... Llum Rajola. És que És un nom molt bonic. ho sento dir-ho, Molt però sonor. us busqueu uns usuaris superdifícils A mi m'agrada molt sonor. i Llum Rajola. Petita Rajola, seria en català. Ah, clar, és jove. Llum. Bueno, igual. Que no em sembla jo en anglès. Com se pronuncia l'Aia? Tu ets l'anglesa. Sisplau, poseu-vos usuaris catalans i que siguin fàcils de pronunciar. No cal. És que la cosa és que el Young aquest és com el Young Beef, que no està ben escrit Young. Ah? Hi ha només una U, és YU. Pues Young. Llavors se pronuncia Young. Mira, ara ens surt a nosaltres, Sí. però segurament que ja fa rato que està en pantalla. Pues sí. Aquesta setmana recomanarem amb aquest cantant i bé, doncs nosaltres haurem de deixar Com sempre aquí avui. el programa aquí, que ens sap greu. Però ei, diumenge que ve tornem a estar aquí. Sí, ens continuem I veient a xarxes, que tenim cosetes preparades que ja us anirem explicant, no direm res, no us farem spoiler, i ens veiem la setmana que ve, no? Pues bueno, fins aquí. Una cosa que ara tornem, era com un fals final, saps? Fals inici i fals final. No, el que passa que no havíem acabat bé, que això encara és una assignatura que tenim una mica pendent, ho sentim, però, bueno, va, despedim bé. Ivan, despedís? Ostres, Ei, no te me quedes així ara, m'he quedat en blanc. Com despedit tu, Judit? Doncs moltes gràcies per estar aquí tots vosaltres. Estem supercontents de fer el programa i us esperem la setmana que ve, sisplau, perquè mira, ara estem mirant qui estem. Més o menys estem 12-13 persones, de moment, que amb 7 més. Si no veiem aquest número, Us enfatem. vull dir, és que directament ni ens assentem, eh? Anem de peu. Anem de peu, farem el programa de peu. I no I el volem Xavier això. ni vindrà. Vull dir, no tindrem ni càmera, ni realització, ni res. Vull dir que... Una webcam tuta. No res, que moltes gràcies per estar aquí i ens veiem la setmana que ve. Adéu. Adéu.